Era un día assolellat i tranquil al riu Túria. El sol enlluernava i els ocellets cantaven feliços. Un conill torna del seu passeig al seu cau quan se sorprèn al veure un ocell. Quan arriba al seu cau, un conill xicotet ix i li fa una salutació. Prop d'allí, uns excursionistes estan recorrent la muntanya. Uf, em fa mal els peus. Portem més d'una hora i mitja caminant i encara ens falta un bon tros per arribar al riu. Però què dius? Si estem gaudint moltíssim. Això és molt bonic. Va, pareu de queixar-se i continueu caminant. Encara ens queda un bon tros. Quin olor fa? Sembla cremat. No noteu l'olor? És de veres. Foc! Foc! Trau el mòbil i crida al 112. Bon dia, esteu cridant al 112. En què podem ajudar-vos? Hola, estem al riu Túria i hi ha un incendi. Necessitem ajuda. S'està cremant el bosc. Mentrestant, el foc avança molt ràpid. Les branques es trenquen i els ocells escapen del lloc. Per fi arriben els bombers. I comencen a tirar aigua per apagar el foc. La bombera pregunta... Esteu tots ací? Vos trobeu bé? Nosaltres estem bé, però apura't, hem de salvar els animals. El foc ho destrueix tot. Aquest lloc ja no tornarà a ser el mateix. Quina llàstima. No tornarem a gaudir d'aquesta meravellosa natura. El conill sap que molt prop d'ahir es troba el seu cau, on estan els conills xicotets. De sobte, el conill és corrent i saltant. He de fer alguna cosa per a salvar el nostre hàbitat. Jo sé on està la clau que obri la caixa màgica d'on torna el fil verd a brotar. Quan el conill troba la clau, guia els bombers fins a la caixa màgica. La bombera obri la caixa. Tots estan al voltant impacients. De la caixa ixen fils verds poderosos en totes les direccions. A poc, la natura comença a reviure. Tarda 6 o 6 anys en tornar a ser tan bonica com era. Pot ser un dia la clau que obri la caixa màgica no es trobe i entonces, què farem?